I avui s'han posat a la venda les entrades per a l'Arena Sound de Borriana. I com és habitual, en unes hores s'ha esgotat pràcticament els abonaments. El seu èxit fa que siga l'únic festival d'Espanya que esgota les entrades sense haver anunciat el cartell. Quan encara dura la ressaca de l'última edició... Un xico s'acaba de l'Arenal. L'Arenal Sound no torna a fer. No me creo esto en mi vida. 50.000 abonaments a la venda que quasi s'han esgotat en només 5 hores. És un miracle aconseguir una entrada. Després virtuals interminables. El servidor de venda col·lapsat i el Sound és desesperat. Tenc cua esperant i que me sortia de la pàgina col·lapsant-se. En res, la revenda comença. Preus que s'arriben a triplicar. El fet és que volen en minuts. A ver, al final es un precio elevado. Yo lo digo siempre, pero... És el boom de l'Arena, capaç de penjar el cartell de complet sense haver anunciat ni un sol nom. Y ahora estamos yendo a la pool party. La clau la tenen els Sounders. Acabamos de entrar a Borriana. Que omplin les xarxes amb les seues experiències recomanables. Pero merece la pena. De verdad, los conciertos son absolutamente lo mejor. Confiança i festega en un festival de nou multitudinari.